Centre Òptic L'Esguard patrocina aquest espai. Centre Òptic L'Esguard, a Amposta i l'Aldea. Hola, què tal? Aquí estem per oferir-vos un nou Què fem? I què fem avui? Avui ens submergim a la mar Mediterrània entre tonyines. Nadarem entre tonyines amb Balfegó Tour. I a més ho farem a ritme de jazz, perquè arriba aquest cap de setmana a Tortosa la mostra de jazz, per omplir els carrers de la ciutat de bona música. Tot això avui el Què fem. No marxeu! La mostra de jazz de Tortosa arriba en una nova edició a la capital del Baix Ebre i ho fa per omplir de bona música, com deia al principi, els carrers de la ciutat. Nosaltres hem convidat avui al regidor de Cultura, el senyor Enric Roig. Què tal, Enric? Molt bon dia. Benvingut. Moltes gràcies. I també tenim el director de la mostra, Javi Bertomeu. Com estàs? Bé. Tot a punt ja? Millor seria un escàndol. Bé, bé, estupendament. Bueno, un festival de jazz que arriba amb molta força i amb moltes ganes, no? Sí, clar, moltes ganes per dos motius. Una, que som capital de cultura catalana, i evidentment el jazz, la capital de cultura catalana de Tortosa no podia passar sense el jazz a l'estiu, són 28 edicions, no? L'any passat ja vam celebrar un nou format, que és el que repetirem aquest any, no? En tres caps de setmana, tres caps de setmana i a finals de juliol i la primera quinzena d'agost. Tot això també responent a una demanda dels restaurants, del sector de restauració de Tortosa i comerç, per tal de poder aprofitar més aquest impuls que fa el jazz, que és donar revitalització al sector de la restauració i comercial. No? I a més, l'any passat vam fer la prova en any de pandèmia i aquest any continuarem fent la prova i per tant l'any passat va tindre molt bons resultats i molt bona acollida i per tant repetirem, 28 anys són per felicitar Javi, que 28 anys al front d'un festival. Que l'hem de felicitar. I si la fórmula funciona, no cal canviar-la gaire. No cal canviar. Hi ha algunes novetats, no? Sobretot en la programació. Hem de dir, has dit que s'allarga durant 15 dies, el centre neuràlgic és el Museu de Tortosa, no? Sí. L'any passat ja vam concentrar els espectacles, diguéssim, que serien de pagament, estos que són els grans caps de cartell, com després explicarà Javi, al Museu de Tortosa, i aquest any encara ho hem volgut fer més tot el museu. I per tant entenem que és un lloc on podem garantir cultura segura, amb un aforament que dona prou com perquè tothom pugui tindre accés, i per tant enteníem que el nucli antic de Tortosa, els diversos restaurants que estan per tota la ciutat, i el museu és un dels llocs emblemàtics de la cultura tortosina i per tant enteníem que el jazz s'havia de sumar. Aquí també sumarem que tenim una exposició de cartells, que l'any passat Javi i jo vam demanar-li a Rafael Ricote, que és el professor de taller de fotografia d'un grup que treballa al voltant de la Biblioteca Marcelí Domingo, fotografies en el jazz del confinament i per tant aquest any podrem veure aquella exposició de fotografies que es van fer durant el jazz de l'any passat, i el veurem també als porxos del museu, i després, evidentment, activitats paral·leles que són les que sumen al jazz, com poden ser el cinema La Fresca, que tindrem Bohemian Rhapsody el dia 4, si no m'equivoco, el dia 4, per un altre costat l'exposició virtual dels cartells que van concursar, que vull dir que els cartells és un cartell molt bonic, si el tens aquí tu, si pots ensenyar-lo, que... És una reinterpretació del logo de la capital de la cultura catalana, i per tant este logo, que és el calidoscopi, que té calidoscopi que està format per la cresteria del Museu de Tortosa, i per tant el cartell ha estat molt encertat en tant en quant ha recordat i ha volgut simular, no?, en tot ple d'instruments i músics de jazz, este logo de la capital de la cultura catalana. Tenim, evidentment, la quinzena edició del jove jazz Països Catalans, que més en l'any de la capital de la cultura catalana que els Països Catalans estiguin representats en aquestes actuacions que hauran al voltant dels restaurants de tota Tortosa, o bé també les 18enes jornades de la cuina Cajun, no?, que per tant el que fan és sumar encara més en estos espectacles de jazz, en esta oferta culinària en què els restaurants de Tortosa se sumen. És una manera de donar dinamisme al sector, clar, no?, de la restauració també. I si tenen coses, quan vam parlar l'altre dia dels col·loquis de la capital, en què Javi, vull agrair que participés també en els col·loquis, el que fa la cultura, hem d'entendre la cultura com un dinamitzador també econòmic i cohesionador d'un territori. Per tant, aquí es demostra ben clar, el jazz és exemple ben clar, no?, que música, promoció econòmica, cultura i promoció turística se sumen i van de la mà, i més que mai. No? I penso que un lloc com Tortosa,
una ciutat com la nostra, un gran patrimoni cultural com el que tenim, és l'aposta que hem de fer per tal de que el sector cultural se vegi com un dinamitzador econòmic de la nostra ciutat. Javi Bertomeu, 28 edicions de la mostra de jazz i 28 actuacions enguany, no? Ha sigut casualitat o ha sigut pensat? No, és casualitat, és bastant casualitat perquè veràs que com totes les programacions se fa un dibuix, però finalment aquest dibuix s'adequa a les possibilitats i necessitats que poguessin tindre, i aquest any s'ha adequat en aquestes 28 actuacions, que si no recordo malament n'hi ha 4 que estarien situades dintre el món del disc, per entendre-ho així, és a dir, jocs, i el resto són totes en música, música en viu i en músics. Però no va ser que prèviament diguéssim que farem 28 per 28 anys, és una casualitat, que és el que tu has vist, però no. Explica'ns una mica com serà el concert inaugural de la mostra. L'inaugural ho tenim este divendres, dia 30, a les 10 de la nit, i és Susana Seiman. Ella té un espectacle que va ser un disc, que es diu Open Gate, i que d'alguna manera el que fa és buscar aquell punt més clàssic, estàndard, diguem-li, del món del jazz, i posar-li la seva veu. La veritat és que Susana, pues, jo la conec de fa anys, ella va actuar, no recordo exactament la edició, potser farà 8 o 10 anys, va estar en Ignasi Terrassa. Jo et puc dir que és d'aquelles actuacions, jo no la coneixia en ella ben en directe, que se m'ha quedat gravada perquè té una veu i una sensibilitat. Jo la qualificaria d'extraordinària, està considerada una de les millors veus d'Espanya dintre del món del jazz. I que a més aquí mos porta a David Pastor, com a acompanyant del grup, que és un dels trompetes que tenim dintre dels Països Catalans, ell és valencià, però que no para d'estar a Barcelona, David, i no a Barcelona, evidentment, voltant per tot el món, perquè, a part de reconegut, lo criden per a moltíssimes actuacions fora de l'Estat, també. Crec que serà un concert que afegirà dues coses. Una seria el gran sentiment que té el jazz, però no anant-se'n, allò que diem, però el que ens estan veient a vegades un quan sent aquesta paraula, pensa i dir, mare de Déu, això serà allò que diem aquí, una anada de l'olla. No, està molt, molt pensat perquè des de la persona més neòfita fins al més melòman del món del jazz, doncs gaudeixi com és natural, que seria una miqueta l'obligació que tenim des de los que programem aquesta mostra. De fer-ho accessible, no?, a la gent, que la gent entri a poc a poc i es vegi interessant. Bueno, és que d'alguna manera hem de pensar que cada un té una filosofia al respecte. Jo crec que tot esdeveniment que vulgui d'alguna manera anar agafant força dintre d'un context d'una ciutat o un territori, com serien les Terres de l'Ebre o Tortosa, sempre ha de tindre un punt de pedagògic. Per què? Doncs perquè es tracta de fidelitzar tota una sèrie de gent que vagi creixent i es vagi afegint al que seria l'esdeveniment. De lo contrari, aquesta part perd sentit de cara al que seria tot l'apartat pressupostari que es fa públicament. Deixem-ho anar, lo del pressupost. No és que vulguis parlar del pressupost. Que és important. Que és molt important. Però que em refereixo que quan se fa un esforç per part del que seria una administració pública, evidentment ha d'haver un retorn més enllà del que ha comentat Enric, que ho diu molt bé, que seria tot l'apartat més comercial del que seria el món del jazz. Fes-vos 5 cèntims del programa. Hem parlat de l'acte inaugural. Molt bé. Altres actuacions. Mira, destaquem una mica el que hem comentat ell, els caps de cartell. És a dir, sempre es destaquen els caps de cartell, cosa que molesta una mica, però clar, si ara t'he d'explicar, o els hem d'explicar als telespectadors, 28 actuacions, penso que, pobres, no s'ho mereixen, no s'ho mereixen que sigui una cosa tan llarga. Ho intentaré fer breu. Sempre... Sé que tenen els patacs, no és? Sí. Patacs l'any passat vam tindre una sorpresa. Grata sorpresa. Grata sorpresa, que a més, al marge del que seria una actuació fantàstica, vam agafar una bona relació amb el seu líder, Jorge Pérez es diu, i escolta'm... Perdona, que vam tindre l'única actuació a Catalunya, perquè després el dia següent anàvem a Terrassa i per temes d'índex de confinament, de Covid, van suspendre. Per tant, va ser l'única actuació a Catalunya de patacs, que sí. Per tant, jo penso que al públic li agrada.
públic molt content. Molt content, i com aquest any el que explicarà ara ell, jo penso que el públic tindrà interès en tornar a veure Patacs. De fet, ha sigut també atenent bastantes peticions. Ho diré així en plan franc, txec, torna'm a portar, txec. Perquè ells fan com una espècie de fusió de jazz, flamenc, no? Funky. Efectivament, però és que ho estàs dient molt bé, però a més, han fet un disc nou, que ja el teníem previst l'any passat i que vam estar-ho parlant. Ells ja han versionat molt, l'any passat van fer moltes versions de Michael Jackson, recordo jo, perquè utilitzen una filosofia a nivell d'arranjaments que és fantàstica. La paraula seria brutal, no? I aquest any el que han fet és que han presentat ara mateix el juliol, fa molt pocs dies, un disc dedicat als Beatles. Pràcticament jo crec que serà de les 4 o 5 primeres actuacions en la qual es podrà gaudir de la música de Patacs en el que seria la presentació d'aquest disc. I aquest és el motiu principal pel que el tindrem repetint de l'any passat. Efectivament. Un bon motiu. Escolta, també hi ha un altre grup que m'agradaria destacar, que és Uros Jazz Dial. Bé, això és una proposta nova. És a dir, això se presenta al Festival de Jazz de Terrassa. Mos arriba una miqueta als inputs de com funciona, i té un punt molt del que seria el món del Dixieland de New Orleans, seria la seva base musical, una veu prou, a veure com ho explicaria, dia extraordinària, a vegades no diu massa cosa, però jo diria sensual, en uns tocs que un se pot quedar una mica on estic, per dir-ho així, que és el Carles Oroz, que seria el que li dona nom també al grup, i que a més una posada en escena en la qual ell realment vol evocar el món de les madams d'aquella època. Per tant, també és una aposta, diguem-li, nova al que seria una capitalitat cultural catalana, de que hi haguessin com a mínim 2-3 representants dintre del que seria el context de Catalunya, claro. I no ens oblidem de la Tortosa Big Band. Home, és de casa. És que han d'estar. M'ho referia al grup més nombrós, perquè si dic més bo ja l'han fumat, que direm que els altres no són tant. Per tant, el grup més nombrós que tenim a Tortosa és la Tortosa Big Band, i per poc que es puga hem d'estar a cada edició en un moment determinat i donar-los el paper que ha de tindre una formació. I saps què oferiran en aquesta edició? Ells generalment sempre fan uns canvis de que seria repertori. Hi ha hagut dos edicions en les quals se va fer una combinació en una escola de dansa, i llavors m'ha fet tot un repertori més bé dedicat a poder-lo ballar, per entendre-nos. L'any passat ja els vam tenir al parc, hi havia hagut una mica de remodelació d'aquest repertori, combinant alguns dels temes, evidentment, del swing més típic, amb temes que jo diria estàndards de jazz, i que ells van combinar la part instrumental en una veu. Aquest any porten dos veus, porten veu masculina i veu femenina, en la qual ells me van explicar que la pinzellada aniria unint també el que seria la veu masculina, que l'havien tingut farà, no recordo els anys, però fa 4 o 5 anys ja portaven també un cantant, després van quedar-se només en la veu femenina i ara han recuperat aquest tema. Enric, ens parlaves que en aquesta mostra de jazz de Tortosa no tot és música, en parlaves d'exposicions, però també crec que ha programat una fira del disc i també una edició d'Urban Sketchers, no? Sí, justament això. I afegint, diguéssim, al fil del que deia Javi ara, l'aposta de Tortosa Violística en la capital cultural catalana continua sent com l'any passat, apostar, combinar, donar oportunitat i donar, diguem-ho així, possibilitat d'actuar a gent del territori, no? I per això el que és el certamen del jazz jove dels països catalans és aquí com volem donar oportunitat i opcions a la gent de casa, i en el cas, per exemple, de la Big Band és el mateix. Quin sentit tindria fer una mostra de jazz sense la Big Band, quan realment el món de la cultura, i des d'aquí vull tornar a fer això solidari amb el món de la cultura de les Terres de l'Ebre, i la gent de casa ho ha passat tan malament, i jo sempre dic que ho ha passat molt malament, però que ens ha fet que siguin imprescindibles, perquè hem passat un confinament que gràcies a ells hem pogut alleugerar millor les nostres vides. La música ha estat molt important, en aquest confinament. Llavors, i la gent s'ha adonat que hi ha gent que viu de la música i viu de la cultura, i que abans potser es pensaven que tothom mira, la gent que viu de la cultura ho feu com aquell de la música, és un sobresou. No, hi ha gent que es dedica a això, i per tant, jo penso que és molt d'agrair, per tant, això ho hem volgut fer. I evidentment la fira del disc, una vegada més, la tindrem a Tortosa durant 3 dies, per aquells discogràfics, cinèfils, com sigui, no? Que puguin anar a comprar el vinil i estarà situat al carrer Sant Blai a la Paradal tocant contralt.
contra el Cervantes. Llavors, una vegada més, també sumem fotografia i sumem una de Sketchers. Bueno, Sketchers, jo descobrir-los, és un col·lectiu de Terres de l'Ebre que el que fan és, a mi m'apassiona, quan me jubile jo me dedicaré. És el seu bueno, tu perquè ets arquitecte, tens gràcia, sí, no? Bueno, però és igual, però tothom pot anar, tenen el seu buc i ells van per tot el territori, un dia se'n van a un poble, a l'altre poble, tal, tal, han estat a la festa del Renaixement i ara estan al jazz. Tu vas amb el teu buc, les teves aquarel·les, les teves pintures pastel i tu dibuixes allò que veus. Llavors, aquí també tornaran a estar, l'any passat van estar l'últim dia al parc, sí. En la Big Band, i ara estaran també estos dies dibuixant aquell moment, dibuixant moments urbans. I això toca, és molt bonic, una ciutat que ha apostat pel jazz durant 28 anys, que hi ha algú que els moments urbans del jazz al carrer, més que mai, el puguin dibuixar. I els urbans sketchers de les Terres d'Herbe també estaran presents en la mostra de jazz d'aquest any. Una mostra de jazz, només són de pagament 4 espectacles. Sí, sí, tot, tot el demés és gratuït. És gratuït. Hem reserva prèvia, evidentment, i tal, i el que sí que hem de ser molt curosos, molt responsables, perquè les normes del Procicat les hem de complir a l'hora de poder anar als restaurants i complir amb les mesures i els recintes que estiguin, tal, els restaurants ja ho saben que aquelles mesures que han de complir, per tant, des de l'organització i els restaurants caldrà que aquells espectacles que estan al voltant d'un restaurant complisquen les mesures i la gent sigui sempre responsable perquè les compliguessin, vol dir que no et podràs aixecar a ballar, però és el que tenim, perquè sabem que el Procicat ens ha allargat aquestes mesures de poder menjar al carrer si està lligat al món de la restauració, però no podràs fer aquelles, el que voldria un tot, que seria aixecar-te a ballar una mica, això no ho podem fer, perquè això s'ha prorrogat fins a final de setembre. Sí. Jo ja estic aprenent a ballar sentada. Bueno, sí. És una nova modalitat, eh? L'any passat, no l'any passat, tot el que vam fer, que estic molt content, aquells nois que es diuen locals i que estan ara rodant i que vam impulsar, i estic molt orgullós, vam impulsar al voltant de l'Autotrobiu l'estiu al museu, que vam fer uns quants passes d'actuacions, era un goig veure nois de 17, 18, 19 anys ballant a sentats. I per tant vaig pensar, bueno, doncs mira, hem sabut acoplar-nos a la situació. Perquè t'hi dic una nova modalitat, Enric. Gràcies per estar avui amb nosaltres, gràcies, Javi, gràcies, i que tingués una molt bona mostra de jazz a Tortosa este cap de setmana. Segur que sí. Segur que sí, gràcies. I convidats, eh? Sí, sí. Home, a primera fila. A primera fila. Nosaltres seguim. Me poso el banyador que me'n vaig a nedar amb tonyines. L'estiu és per viure'l i, sense dubte, per gaudir de la mar, a que sí? Una de les atraccions més interessants que es poden fer a les Terres de l'Ebre ens venen de la mà de Balfegó Group. És el Tunatur, nadar entre tonyines, entre cents de tonyines. Una proposta que ens crida molt l'atenció i, com dia, una de les grans propostes que tenim per gaudir a les Terres de l'Ebre. Nosaltres avui hem convidat al Què Fem, al director comercial de Tunatur, que hi és David Puente. Què tal, David, com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-me. Sens dubte, ha de ser una experiència per recordar tota la vida, no? Sens dubte. És una experiència que nosaltres ja diem que és possiblement una de les millors experiències de la teva vida. És una experiència amb la qual pots nedar entre centenars de tonyines roges. Centenars, diem 300, tonyines roges, diguem tonyines roges de 2 metres, 2,5 metres i 250 quilos. Realment és una aventura única. Una experiència que arriba a la 9a temporada. Déu-n'hi-do, quanta gent ha passat per Tunatur? Pel Tunatur, els 8 anys anteriors, un total de 103.000 persones. I esperem que siguin moltes més. Una experiència que comença al port de la Metlla de Mar, puges a un catamarà. Sí. Explica'ns, David. Et comento. L'experiència Tunatur és un 360 graus de la tonyina roja. Partint del port de l'Ametlla de Mar, és un catamarà que té dues cobertes, està preparat amb dos lavabos, dos vestuaris, servei de bar, dutxes externes d'aigua calenta, o sigui, ja és una experiència, pujar al mateix catamarà. Llavors, en 20 minuts, naveguem cap a la instal·lació agrícola del grup Balfegó, que està a 2,5 milles, i durant aquest trajecte hi han locucions en 4 idiomes, hi ha un vídeo que s'explica, doncs, el món de la tonyina, què és la tonyina, on viu la tonyina, com s'alimenta, per què migra al Mediterrani,
com el grup i venen a fer la reproducció, com el grup Balfegó doncs, les captura, que també hi ha diferents arts de pesca, i una d'elles, l'encerclament, doncs, com Balfegó les captura, les porta vives fins a l'Ametlla de Mar i han acabat les comercialitzar a vora 30 països arreu del món. Un cop arribem allà a les piscines, doncs, el catamarà amarra directament amb una d'elles, és una piscina de 50 metres de diàmetre i 30 metres de calat de xarxa, el fos marí allà està a 50 metres i dintre tenim les 300 tonyines. Comencem a tirar peix blau, les tonyines comencen a pujar i és el primer contacte visual que realment tenen els aventurers que ens acompanyen de veure aquests peixos tan grans. És una experiència que té una vessant didàctica, no? Correcte. Perquè ja durant el trajecte aneu explicant tot el món de la tonyina. Correcte, sí, sí. I encara bé, la part aventura, no? De fer un petit briefing de seguretat, un aspecte d'explicació, 4 o 5 normes de com accedir a la piscina, perquè estem a 20 minuts, volem que tot sigui, que estigui molt, molt clar. Llavors entren a la piscina, continuen tirant peix blau i és quan els aventurers comencen a notar realment la presència del gran roig. No? Escolta, en aquesta experiència pot anar qualsevol persona, sempre que sàpiga nedar, suposo, sí, no? És obligatori saber nedar per poder accedir a la piscina. I les edats? Les edats són l'activitat de nedar entre tonyines, entre la piscina, a partir de 5 anys. Vale? Els nens de 0 a 4 no poden accedir, lògicament per seguretat, i de 5 a 10 sí, i obligatori li posem una armilla de flotabilitat, o sigui que els pares poden estar completament segurs que no hi ha perill. I a més hi ha una assegurança també per si passés sí, alguna cosa, no? Assegurança de viatge, és correcte. Sí, sí. Però bueno, tot es compleix amb tota la normativa vigent, correcte. I ara que tenim la problemàtica de la Covid, sí. Amb això també sou prou curosos. Sí, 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 sí. Ja l'any passat abans de començar, per totes les normatives, vam fer un protocol molt exhaustiu de tant partint dels protocols interns de neteja, desinfecció, formació dels treballadors i acabat també de l'activitat en si de cara als viatgers. No? Vam aconseguir que tant l'oficina d'atenció al públic del port com el catamarà volien que fossin espais segurs, que la gent ja accedeixi com a espais segurs. Vam demanar a Enor que es certifiqués i realment tenim la certificació Enor amb mesures Covid. Això vol dir que ens impliquem i enguany l'han renovat. O sigui que realment els aventures que vam vindre l'any passat i els que estan vinguent enguany agraeixen realment aquestes mesures que tenim. Un cop ja estem nedant amb tonyines, que m'ho estic imaginant i ja m'estic tornant boja, gaudeixes de l'experiència, puges altre cop al catamarà i vas sortint cap al port. I el catamarà passa ara també una experiència brutal, que és provar la famosa tonyina roja de Balfegó, no? Que és una delícia. Bueno, és un dels plaers gastronòmics del món, sens dubte. Sí, quan fem la tornada, surts de la piscina, aproximadament estem uns 45 minuts, ja no som les tonyines, llavors sortim de la piscina, ens podem dutxar, i encabat durant la tornada fem la degustació al bar de la tonyina roja, que és una tapa amb 5 trossos de llom amb sashimi, que és llom cru, tonyina roja Balfegó acompanyat de salsa de soja, wasabi i una consumició que amb cava, vi blanc fresquet està impressionant. En aquestes hores no me'n parles. David, escolta'm una cosa, què és el que fa tan especial a la tonyina de Balfegó? Per què és tan bona? Què és tan bona? Perquè és diferent a la resta que pots trobar al mercat. Realment la diferència està en que nosaltres quan la capturem, el grup Balfegó quan la captura, les alimenta i no les posa en venda o no entra al circuit de l'exportació fins que no han recuperat el seu nivell de greix i de múscul que han perdut amb la seva migració a fer la reproducció, vale? I amb la seva captura i el trasllat. Llavors venen pràcticament no amb totes les condicions òptimes, vale? Perquè la infiltració de greix sigui correcta. Llavors el grup Balfegó les alimenta només amb peix blau, el que menjarien elles en aquest cas en plena natura, i viuen al seu hàbitat, estan en semillibertat, amb la qual cosa les cuidem, estan allà ben alimentades, i realment aquest procés fa que acabat quan ja entra el procés del sacrifici de l'exportació, doncs tingui aquesta textura, aquesta infiltració, aquest nivell de greix tan preuat a nivell mundial. Escolta'm, aquesta experiència del Tuna Tour també pot anar alguna persona, no? Que no es vulgui tirar a la mar, sí, també pot disfrutar, no? És opcional, realment entrar a la piscina és opcional. Com t'he comentat abans, és una experiència d'un 360 graus de la tonyina on tu pots doncs, conèixer
aquest magnífic exemplar, aquest gran roig, vale? Sobre tota la seva magnificència, i pots vindre només passeig amb el catamarà, pots fer catamarà i degustació, catamarà i nedar entre tonyines o catamarà, nedar i degustació. O sigui, tens aquests quatre opcions. Jo m'apunto a totes. A totes. I ara si m'hi vull apuntar, què he de fer? Què he de fer? Doncs entrar a la nostra pàgina web, www.una-migtour.com, i allà tindràs tota la informació sobre l'activitat, les mesures Covid, tindràs el calendari, tens els preus i poder fer la reserva. Així de clar. Recomanem sempre fer la reserva en temps, perquè dintre d'una de les mesures Covid són que reduïm l'aforament a un 70%, o sigui, tenen un aforament màxim de 48 persones. Fem 4 viatges, a les 10, 12 i mitja, a les 3 i 5 i mitja, i bé, doncs recomanem això, que puguin reservar amb antelació per evitar complerts de presentar-se directament allà al port i dir, ai, que no tinc plaça. Si hi ha menys aforament, recomanem això. Moltes gràcies, David Puente, per estar amb nosaltres, director comercial de Tunatur, del grup Balfego Group, per estar amb nosaltres, i em pots anar apuntant, eh? Sí, tant, com puguis. No marxis, que te recomano que visites perquè tenim altres propostes culturals, en aquest cas, dintre de la nostra agenda. Fins aquí arriba la nostra agenda i també el programa d'avui. No t'oblidis de gaudir de l'estiu, de festejar-lo, de saborir-lo. Fins la propera. Centre Òptic L'Esguard patrocina aquest espai. Centre Òptic L'Esguard, a Amposta i l'Aldea.